Les Illes Balears podran formalitzar noves operacions de crèdit a curt termini. Així ho ha autoritzat avui el Consell de Ministres. La formalització d'aquestes operacions tindrà un import màxim de 200 milions d'euros i dependrà de les necessitats que pugui tenir la comunitat autònoma en matèria de liquiditat. Aquesta operació és addicional als 450 milions d'euros que el Consell de Ministres ja va aprovar dia 31 de març. L'autorització només serà vàlida amb les operacions formalitzades fins al 31 de desembre del 2020.